A més de 100 anys d'experiència, IQS és un centre universitari vinculat a la Companyia de Jesús i membre fundador de la Universitat Ramon Llull, amb la vocació i el compromís social de formar en els àmbits personal, acadèmic i professional, buscant l'excel·lència i la innovació en el coneixement. En una societat cada vegada més exigent amb els professionals, IQS combina programes universitaris amb un alt rigor acadèmic juntament amb rellevants activitats d'investigació. Si hagués de dir-li a algú que vingués a estudiar aquí, li diria pues, que aprendria moltíssim, que veuria molts casos pràctics, que tindria l'oportunitat d'anar-se'n a l'estranger a passar uns mesos, que podria fer unes molt bones pràctiques en molt bones empreses. Tu empieces la carrera con ganas ya de trabajar. Entonces, lo bueno que tiene IQS es que es un nexo de unión entre el mundo de la empresa y el mundo académico muy bueno. A la gente se le inculca, a los alumnos se les inculca hacer las cosas bien, que yo creo que es lo importante. IQS disposa de dues escoles universitàries, IQS School of Engineering i IQS School of Management, una societat IQS peinusa a través de la que realitza recerca, innovació i transferència de tecnologia per les indústries i empreses. I una divisió IQS Executive Education, que ofereix formació especialitzada a professionals i empreses. Tot això amb el suport d'un important grup d'empreses a través de la Fundació Empreses IQS. Els 5 graus d'IQS School of Engineering donen una formació generalista essencial perquè l'alumne després es pugui especialitzar. Ens apropen molt al món professional amb aquestes pràctiques, laboratoris, tallers, i va ser un punt clau per decidir-me venir a aquesta universitat. Després dels diversos graus, IQS School of Engineering dona l'oportunitat a l'estudiant perquè s'especialitzi en un àmbit professional mitjançant els nostres màsters. Finalment, els doctorats són el camí que permet als alumnes potenciar la seva vocació investigadora. La missió d'IQS School of Management és impulsar els seus estudiants a crear, liderar i gestionar organitzacions competitives, especialment en l'àmbit industrial i tecnològic. A IQS School of Management s'imparteix el grau en Administració i Direcció d'Empreses, que es pot cursar, si es desitja, íntegrament en anglès, així com diferents màsters especialitzats i un programa de doctorat. Són uns anys doncs, per disfrutar, per passar-s'ho bé, però també per començar encara el teu futur professional i que si s'ho pren realment en seu i aprofita, aquí els coneixements que et donen doncs, són realment molt bons. Muchos profesores están trabajando en grandes empresas y eso te ayuda pues, a tener sobre todo un primer contacto ya con la empresa directamente. El nostre lema és persona, ciència, empresa, i el primer que ens importa és formar persones en la ciència o en l'empresa segons quin sigui el seu àmbit de dedicació. Classes here are really good. There is a nice atmosphere between the students, the Spanish and the Erasmus like us. Un dels temes diferencials és que passen per una o dues empreses, una com mínim, per pràctiques obligatòries. El fet de participar en dues empreses fent pràctiques els hi dona bagatge, fan currículum i tenen una experiència tant professional com personal. Comencen a treballar en una empresa sent més eficients. L'IQS té molt bona relació amb una sèrie d'empreses de tots els sectors, jo diria química, farmacèutica, el sector industrial, el sector de serveis, el sector turístic, de molts sectors. Jo penso realment que salen molt preparats. Jo penso que sí. Si tuviera que definir IQS con una palabra. Prestigio. Proximidad. Rigor. Cercanía. Acogedor. Familia. Proyección. Futur. Preparación. Ético. Profesionalidad. Internacional. Calidad. Constancia. Motivación. Excelencia. Visión crítica. Familiar. Visionaries. Challenging. Versatilidad. Talent. Práctico. IQS. Persona, ciència, empresa.